estudiar. Vaig fer filosofia. Aquest és un dels moments de les regles del joc, interpretada aquest diumenge a l'Esteig de Caldes de Montbui en el concurs de teatre amateur TACAM. La companyia participant és PAM Teatre de Terrassa. És un espectacle molt inspirat en les paraules encadenades del Jordi Galzeran. És un thriller psicològic, és una història de lluita entre dos personalitats, un psicòpata i una víctima, i bé, has d'estar aquí pendent de veure qui guanya, si el psicòpata o la víctima. Aquesta és la sisena representació d'aquesta edició del concurs de teatre. Les primeres setmanes s'han representat les comèdies i obres més divertides i en el tram final es representen les més punyents. Sí, estem molt contents, hem tingut una assistència molt important a totes les obres. Portem un promig de quasi 100 espectadors per obra, que està molt bé. I la valoració que podríem donar és la que dona el públic. El públic a totes les obres ha sortit molt content. I això ho demostra la votació popular, que és la votació que fa el públic acabada l'obra, que aquest any han sigut molt altes. Les he vist totes, em sembla que avui que deu ser la sisena, la cinquena, la sisena, no? La cinquena, la sisena, i bueno, tot ha estat força bé, alguna millor que altres, com sempre, no? Però ens ho passem bé perquè te'n dones compte de que a vegades el teatre amateur és inclús tant o millor, bueno, millor no m'atreveixo a dir-ho, no? Però no té, a vegades no té res que envejar en el teatre professional. Molt bé, molt maco. Es passa dues hores molt bé. O sigui que estic molt content. L'any passat no vaig venir perquè no sabia com anava. Però ara que aquest any que ho hem provat ja, és un continu. Només queden dues representacions més pel concurs. La setmana que ve, Roja Salena, que és una versió de Bodas de Sangre de Federico García Lorca, i Doce sin Piedad, que és una versió de 12 homes sense pietat, interpretada en aquesta ocasió per homes i dones.